Quin lloc és aquest? Només pot ser un lloc. Tots nosaltres hem de decidir qui acabarem sent. Això podria ser l'inici d'una nova era. Anem a la Terra Mitjana. Hi ha una cosa que sabem fer. Ser lleials entre nosaltres. Tant és on ens dugui el camí. Ens hi juguem molt més que no pas la vida. Hi ha forces més enllà de la foscor.